Ara us explicaré com es retorna una tasca. Quan els alumnes ja ens han contestat, aquí que tenim les tasques, veureu que una persona ja l'ha entregat. En aquest cas, li donarem a mostrar la tasca i aquí sortirien tots els alumnes que ens l'han entregada. Aquí veieu que posa lliurat. Aquesta és un tipus de tasca sense nota. Per tant, no hem de posar cap nota, simplement és una tasca que havien de fer, per exemple, la de l'enllaç, que és un enllaç extern, i ells han avisat que aquella tasca, que és un enllaç extern, ja l'han feta. Llavors nosaltres simplement, en comptes ja no hem de donar a tornar, simplement ens apareix com a lliurat i ja està, i no hem de fer res més. En el cas d'un altre tipus, que era la de la redacció, com podeu veure també està entregada. Aquí sí que és una tasca amb nota sobre 10 punts, clico aquí i s'obrirà aquest espai d'aquí. Aquí imagineu-vos que això és la redacció, he fet per fer l'exemple, i aquí a la dreta tenim per posar-li la puntuació i aquí per afegir un comentari. D'acord? Llavors podríem ficar vigila amb les faltes. I imagineu-vos que d'aquí voleu comentar aquesta paraula d'aquí. Doncs el que faríem és obrir els comentaris que tenim aquí, obre l'historial de comentaris, podríem clicar, comenta, i ja veieu que queda això marcat i aquí podria ficar el comentari que volgués. De forma que quan ell ara li retornem aquesta tasca pugui veure a on s'ha equivocat o si ho ha fet bé. Aquest espai d'aquí és per escriure les notes i aquest espai d'aquí fica banc de comentaris. Nosaltres aquí podríem afegir comentaris predissenyats, és a dir, que tinguéssim aquí uns quants comentaris ja fets de forma que no l'haguem d'estar escrivint cada vegada. Un cop ja he ficat la nota i el missatge, li puc donar a retornar. Llavors això li arribarà a l'alumne amb la nota i el comentari que li hem fet dintre de la seva tasca. De manera que aquí dintre us quedarà l'alumne dintre de les tasques puntuades. Ho veieu? Aquí, tasques puntuades. Si els que no us han contestat o no han respost estarien aquí a tasques assignades i els que l'han entregat i encara estan pendents de correcció estarien aquí dintre dels que l'han entregat. Aquesta és la carpeta que us deia, que aquí en aquesta carpeta tindríeu acumulats tots els documents que us entregaran amb el seu nom. Us sortiran aquí a la carpeta del Drive. I per últim, respecte a la tasca del formulari, la del test que hem fet abans, si jo li dono a test, veiem que un ja me l'ha entregada, puc anar aquí i podeu veure el formulari. El que us ha contestat i aquí a respostes tindríeu una gràfica que us fa de tots els alumnes que vagin contestant. Si poseu veure-ho individual, podreu veure les respostes dels alumnes de forma individual. En canvi, si anem a pregunta, ho veuríem per preguntes i el resum és on us fa la mitjana. I si jo li dono aquí a importar notes, s'importarà la nota. En aquest cas, el màxim era 13 punts i ha tret un 3 i automàticament es fica la nota. Una de les coses importants és que quan fem el retorn, en les tasques que tenen nota, quan nosaltres fiquem la nota i li donem a retornar, a l'alumne ho rebrà com que aquesta tasca està puntuada i no l'ha de repetir i ja té la seva nota posada. En canvi, quan nosaltres fem una tasca sense nota, ara actualitzaré, a l'alumne li sortirà tasca lliurada i a nosaltres ens sortirà que l'han lliurat o sense entregar, que és el cas que hem vist en l'activitat de l'enllaç, que seria... No, aquesta no.
en el cas de l'enllaç, aquí. Veuríem lliurat, vol dir que ja ens l'han lliurat, i per fer el retorn, si jo li dono aquí a tornar, ells rebran un email dient que han de tornar a fer aquesta tasca. Llavors jo el que us aconsello per fer el retorn en aquests casos és simplement enviar un correu o un missatge privat. Si dono a aquest alumne, li poso aquí prova... entreu a dintre de l'alumne i s'us obre aquest espai d'aquí on podeu escriure el comentari privat que sigui. Escriviu el comentari i aquí li podeu donar enviar. De manera que us surt simplement en el lloc de lliurats, aquí en petit us surt el missatge que vosaltres heu enviat i si ell vol contestar, i no heu de fer-lo de tornar, perquè si el torneu, ell entén que l'ha de tornar a repetir. Li arriba un correu amb una fletxa que vol dir que ha de tornar a fer aquesta tasca. Perquè ho veieu com l'alumne, nosaltres li hem posat aquell missatge i amb ell li apareix aquí, molt bé la tasca feta, però li segueix ficant que està enviat. Si no, de l'altra manera, els hi fa repetir la tasca i aquí els hi surt automàticament que està lliurada i s'hi posa l'icona de color gris. Si ells entren a la del test, com que nosaltres l'hem retornat, ho veieu, amb ell li surt com si l'hagués de tornar a enviar. I li surt tornada. Llavors es fan un embolic. Llavors, si no és un document, si la tasca no és amb un document i és amb un test o és amb l'enllaç com a la part del cos humà, el millor és que quan ho corregim posem aquell comentari intern i no li donem el botó tornar. En canvi, si anem a la de la redacció, veus aquí li posarà puntuada perquè l'hem puntuat i quan entri dintre del seu document, aquí tindrà el comentari que li he fet, podrà entrar al document per veure com li hem corregit. Veurà la part que li hem subratllat, entrarà en el document que li hem corregit i li sortiran aquí els comentaris. De manera que quan nosaltres li retornem la tasca, encara que ell ja tingui la nota, ell pot respondre al nostre comentari i quan ja l'ha resolt li pot donar a resolt perquè ens arribi a nosaltres i pot tornar a lliurar aquest document de cara que si vol que li pugem la nota o si li volem fer un altre retorn. Tornarien a donar el llibre i ens tornaria a arribar perquè poguéssim revisar-lo una altra vegada. L'entregarà i ens tornarà a arribar una altra vegada.